La PDE tornarà a denunciar la manca de sediments i el poc cabal del riu en la popular piraguada que organitza cada any. L'acció reivindicativa i lúdica arriba a la 23a edició i se celebrarà el 9 de juny coincidint amb les eleccions europees. La plataforma ofereix un centenar d'embarcacions perquè la ciutadania s'apropi a l'aigua i siga conscient del mal estat de salut en què es troba el riu de manera estructural. El cabal és on és més fàcil de donar-se en compte del poc cabal que porta el riu i també de lo clara que està l'aigua. Això és un molt mal estat de salut del riu perquè l'aigua hauria de ser tèrbola, senyal que portaria sediments que alimentarien el delta. Totes aquestes coses, difícilment, si no ens fiquem damunt de l'aigua i tan arrans de l'aigua com permeten les piragües, és difícil de donar-se. Mireia Palos, portaveu de la PDE, també ha lamentat que la sequera faça reviure vells fantasmes. Volem que la gent sigui conscient que, tot i que aquí no hem estat tant en sequera com conques internes, però bueno, no, mai ha sigut, ja fa molts anys que no és un riu amb excedents, diguéssim. Ni l'aigua es llença al mar, ni tots aquests arguments que intenten inculcar a la gent. Per la seva part, Manolo Tomàs ha afegit que este final de temporada que representa la Piraguada és un clàssic de la PDE, que permet refermar la presència de la plataforma i les seues reivindicacions. Sortirà des de Xarta i quan s'aturen a esmorzar a l'Obe, també es farà un balanç de la temporada i s'aprofitarà per recollir idees per a la següent. Ja deixem idees per a treballar. És una espècie de festival de fin de curs on s'apunten ja vies de treball. Això és un clàssic ja. Per a l'ocasió, es posaran a disposició 60 piragües individuals i 43 de dobles. Els tiquets per a participar es poden comprar a través de Bretiquet.